Hola, doncs comencem un altre videoblog i avui no he començat amb el típic bon dia perquè ja és de tarda i la veritat és que estem a l'agost ja, continua fent molta calor i aprofitaré a l'agost treballo igualment, però ara m'agafaré uns 3 o 4 dies una miqueta de relax, de vacancetes, no només aquests dies sinó que faré una miqueta alguns dies així més durant l'agost. I aprofitaré perquè aquest cap de setmana ens venen uns amics, sempre ens venen amics, aquest cap de setmana és especial perquè ens venen uns amics del Hiromi, uns japonesos a dinar a casa i són uns amics que ens van fer, quan ens vam casar ens van fer un regal molt maco de casament, ens van convidar a dinar a sopar en una mena de creuer a bord, en un creuer per la bahia de Tòquio i va ser molt maco. I llavors el Hiromi els hi volia agrair convidant-los aquí a casa a un bon dinar. I ja fa temps d'això, ha passat uns quants mesos, però al final ens hem pogut fer que vinguin tots, el grup d'amics que ens van fer aquest regal conjunt, i serà aquest diumenge. Llavors el Hiromi està com super emocionat perquè vol cuinar un munt de coses, vol cuinar sashimi, vol cuinar roast beef, vol cuinar un munt de coses i jo li vaig dir, bueno, jo què faig? Faig una amanida, faig una quiche, faig alguna cosa, no? Perquè jo sempre cuino els dies de cada dia, però els cada setmana i així a les ocasions així especials pues li deixo el Hiromi perquè li agrada. Y em diu, no, diu, yo ya, porque esto no encaja con lo que quiero hacer, no sé qué, y ya te he pensado al menú. Y yo digo, bueno, pues ¿qué hago? Y em mira així rient, així una mirada així trapella. Y em diu, como, en plan, voy a ser machista a propósito. Y em diu, tú tareas de ama de casa. Tú limpia. Y yo, bueno, pues yo limpio. Si tú cocinas, yo limpio. Total, que ara aquesta tarda em posaré a netejar a fons al lavabo. És a dir, òbviament anem netejant el lavabo i anem passant l'aspirador així un cop així a la setmana. Però faré una d'aquestes neteges profundes, no? Que només es fan com un cop cada mig any i he comprat una sèrie de productes que ara us ensenyaré perquè els lavabos aquí al Japó, per la climatologia i per els costums que ells tenen, doncs surten una mena de fongs diferents als que jo almenys he vist a Barcelona, que no ho he vist mai, ni quan vivia sola, ni quan vivia amb uns pares, ni mai. I ara us ensenyaré. Doncs aquest és una mica un lavabo així tradicional. Al Japó, com que ells tenen el costum de dutxar-se primer a fora i després ficar-se a la banyera, tenen com, veieu? Està com separat. És una dutxa però amb la banyera dintre i inclús també aquí té la llum per dintre. Llavors això, com que no hi ha finestres, és molt fàcil que es facin fongs i tal, tot i que ho vaig netejant cada dia, és fàcil que surtin. Llavors de tant en tant s'ha de fer una neteja profunda així pels racons. I aquests són els estris, l'instrumental que he comprat nou, perquè sempre faig servir aquest producte que tinc aquí, que estava fent neteja abans, però hi ha uns racons una mica negres que no t'hi fixes fins que ja es fa molt negre, llavors ja ho veus. I ho he provat a netejar amb això, però no se'n va. I llavors he comprat algunes coses més. Aviam si així ens funciona. En primer lloc, això són unes tovalloletes que són per netejar el sostre, perquè en el sostre són antifongs, aquí ho posa, anticavi, no? Cavi són els fongs, per passar-los per aquí dalt, perquè també, aviam, per prevenir que surtin. També, com veieu, hi ha un extractor, vull dir que l'extractor el deixem contínuament encès, pràcticament només l'apaguem molt poques hores, perquè així de seguida, si no, de seguida s'acumula la humitat aquí. I jo anava fregant amb aquests raspalls perquè aquí a les cantonades o aquí a les vores d'aquí, això és negret que es fa, o aquí, veieu, tot això, i no hi ha manera que se'n vagi. Llavors vaig a provar amb uns quants productes que he comprat, aviam si tinc èxit avui. Aquests raspalls són per rascar una mica, no? Per anar rascant el terra. Normalment, el problema que hi ha també, que aquí ho posa de fet, això rosa, aquí diu, per prevenir també el fong rosa. És una mena de fong que de fet vaig llegir-ho i no és un fong, és una llevadura que es fa com pel terra
pel terra, del cap d'una setmana o així et surt, vull dir, no és que hagi d'estar molt brut, tu neteges i al cap d'una setmana ja torna a sortir, vull dir, es fa molt fàcilment. I és una mena de llevadura que en teoria no és tòxica per l'humà, però es fa així en els llocs humits, de seguida surt aquí i després també a la pica, que ara no surt perquè la tinc neta, però de seguida per aquí als voltants es comença a veure com una cosa rosa. I llavors normalment això és fàcil de treure perquè amb l'esponja ho neteges i ja se'n va. Però de tant en tant doncs convé, per exemple, avui he comprat un producte que és això, que en teoria és per treure tots els fongs que pugui haver-hi aquí dintre. I que clar, si no hi arribes de cap manera. I és una mena d'espuma que es fica i ho neteja tot per dintre. Perquè si no, aquí dintre hi ha com negret, ja no el rosa és inofensiu, però el fong negre es fa per aquí dintre i si no el treus doncs es va acumulant i aviam, avui faré uns experiments. Vale, en teoria diu que s'ha de remenar i s'ha de ficar així aquí a pressió fins que surti l'espuma. Veieu? He apretat aquí, he estat apretant fins que ha sortit per dalt també. I ara en teoria això s'ha de deixar una estona que actuï i després rentar-ho amb aigua, aquesta espuma. I ara, doncs, mentre deixo que això actuï, vaig a provar aquest, que és més fort també, per la banyera i per les cantonades, aviam si les cantonades se me'n va, perquè la llevadura aquesta rosa que us dic que surt, és el que surt més fàcilment, al cap d'una setmana ja tens com la pica plena, això se'n va de seguida, però el negret que surt pel racó no hi ha manera de treure'l. I aviam si me'n surto. I són una mica els problemes que tenim aquí al Japó, perquè és la humitat i el fet de la manera com estan dissenyats els lavabos surten molt aquestes coses de seguida. Així que em vaig a posar una miqueta de música i a rascar amb el raspall a veure si tinc sort. Ja us ensenyaré, si no després ja us explicaré. Doncs ja he acabat de fregar aquí les cantonades i tal. La majoria dels llocs se n'ha anat, però m'ha quedat una mica. Jo crec que també, per exemple aquí hi ha una goma que s'està fent una mica negra, però això jo crec que això ja no surt, això crec que és de la goma, però que ja no són fongs ni res. I ara, amb aquest pal, vaig a fregar el sostre. Doncs avui ja he acabat la neteja de la banyera. Ara ja s'està ponent el sol i aprofitaré per fer una miqueta d'exercici aquí a casa. I demà al matí netejaré el balcó, que el tenim una miqueta brut de pols i de fulles i de tot. Demà toca balcó. Bon dia! Avui és dissabte, fa molt bon dia. Mireu la planta com està, sempre l'ensenyo. Però és que això d'aquí ja és l'ocra, ja és el fruit, això d'aquí. I aquestes boletes blanques al final ja sé què són. Es veu que és com una transpiració de la planta, que no és cap plaga. És la planta com si sués. Aquesta planta fa aquestes boletes, però que no són dolentes ni res. Sembla una plaga, però no ho és. I avui tinc un propòsit, que és netejar aquest balcó, que potser no s'aprecia, potser només es veuen aquí unes fulles, però està bastant brut. Aquí hi ha bastanta pols i coses a netejar. Una mica. 今冷凍だからさ、フィッシュファクトリアだわ、これは。おう、まあ、僕、トニーナ。間違えちゃった。間違えちゃった。吉池で、フィッシュファクトリアって吉池で買えばよかったなと思って、どうせ行くんだったら、あっちは生で売ってるからさ、なんか間違えちゃった。ごめん。Molt així. Aviam, el Hiromi ha comprat tot aquest peix per la festa de demà, amb els amics. A veure, ¿això qué es? Venga, conoce a Navananda. Este pescado es mero. Mero. Que recoge, ¿dónde está? En la isla de Tokio. Ajá, lo han pescado en el sur de Tokio. Esto es, bueno, que se llama pargo. Pargo. Que recoge en Kyushu. Lo han pescado en Kyushu. Pescado en Kyushu.
Estos son 2 almejas gigantes. También las harás en sashimi. Sí. Y esto es atún congelado. Sí. Un bloque. Piscifactoría. De piscifactoría, bueno, no pasa nada. Y esto es Eso. uni, Erizo. erizo. El erizo es bastante caro, pero para una ocasión especial merece la pena. Wow, sugoi. Ja estem fent els preparatius, és de nit, per demà. Aquí el Hiromi ja ha preparat roast beef, que té molt bona pinta. I ara anem a provar... Què és esto, Hiromi? Uni. Són eriçó de mar. El farem servir per demà, però ara anem a provar-lo nosaltres.入れすぎたの？わー。わー。まだいっぱいある。大丈夫。Que no nos quedemos sin para mañana. Oh, oh. ¡Hala! ¿Right? Y esto lo cojo así, lo mojo con la soja tal cual. Sí, dozo. ¿Te gusta? Está saliendo por arriba. Está muy bueno. ¿Está rico? Rico. Me rico. Bon dia! Mireu, ha tret la primera flor! Hola! Doncs avui ja és diumenge, falten com dues hores mitja així perquè vinguin els amics i el balcó ja està net, els blaus també. Ara toca preparar una mica l'amanida i ajudar el Hiromi, que fa des d'ahir a la nit que està cuinant, pobre. ¿Cómo va con el sashimi, Hiromi? ¿Bakaran? Esto es para... Això és per posar a sota del peix de decoració en els plats. És pastanaga i daikon. Daikon és una mena de nap gegant. Nabon, I això també ho ha preparat el Hiromi amb el ganivet, molt a poc. ¿Crees que no se atacará? Muy bonito. Roast beef. Prepara el uni. Doncs acomiado ja aquest videoblog. No he pogut gravar durant la festa perquè hi havia molta gent que tampoc no vol sortir en la càmera i també hi havia dues nenes petites, bueno, una nena petita i un nadó de 6 mesos, molt supermono. I llavors això, no hem pogut gravar durant la festa, però ha anat tot molt bé, m'ha agradat molt el menjar. La nena petita, que tenia quasi 4 anys, es menjava el sashimi allà i ja sola. És increïble com tan petits estan acostumats a menjar-se el peix cru i no els hi fa res. Encara no tenia els 4 anys. I bé, els ha agradat molt.
i ha quedat ens ha quedat bastantes sobres de l'arròs beef, i també el Hiromi ha fet un estofat, és a dir que ha anat molt bé, i ja m'acomiado fins la setmana que ve.